Iscoma ara ha denunciat Baleària per competència deslleial. Avui mateix ha registrat la denúncia davant la Comissió Nacional de Competència i també una altra a la Direcció General de Transport Marítim. Segons Iscomar, a la línia Alcúdia-Ciutadella, Baleària està baixant els preus a menys de la meitat mentre que manté una oferta elevada de seients. Això ho faria des de l'estiu i posaria en perill la supervivència de la competència perquè són preus per sota dels costos. Aquesta tècnica no està permesa per la legislació comercial. Enguany, Baleària ja ha estat multada per la Comissió Nacional de la Competència per acordar els preus amb Transmediterrània i FRS Iberia durant les vacances de 2008 i 2009 en el transport marítim de passatgers entre Algeciras i Ceuta.